Hola, em dic Mont Prenes Puigdemunt i sóc estudiant de segon de batxillerat de l'Institut Pere Josep Torrent de Banyoles. El meu treball de recerca es titula Aiguabarreig, quan l'art i la ciència es troben a les aigües de l'Estany, i ha estat autoritzat per la Pilar Robert. Vaig decidir fer aquest treball de recerca perquè em permetia relacionar l'art i la ciència, dues disciplines que sempre m'han agradat. L'objectiu principal del treball és, doncs, constatar com l'observació científica pot inspirar la creació artística i alhora com aquesta creació artística pot ser beneficiosa per a la ciència. D'aquesta manera, i per tal de dur a terme aquest objectiu, se'm va ocórrer mostrejar l'estany de Banyoles i dos estanyols al seu voltant, recollir i identificar les mostres de plàncton obtingudes i fer al final una interpretació artística de les imatges. El marc teòric del treball es divideix en dues parts, la relació entre l'art i la ciència al llarg de la història i l'ecologia de les aigües de l'estany. Pel que fa a la part pràctica del treball, s'han fet tres mostrejos diferents. Un a l'estanyol de Can Cisó, un a la cubeta 2 de l'estany i un altre a l'estanyol del Vilar. S'han identificat i recollit un total de 13 espècies diferents de plàncton, entre les quals hi ha espècies de fitoplàncton i zooplàncton. I s'han fet un total de 14 làmines diferents, moltes d'elles realitzades a base d'aquarel·la i algunes amb tinta negra. Acabat el treball, es pot afirmar que s'ha assolit l'objectiu inicialment plantejat. A més, s'ha comprovat que el dibuix i la pintura han estat íntimament relacionats amb les ciències biològiques al llarg de la història i que la creació artística pot ser molt important per a la divulgació científica.